Convocats per l'Associació de la Premsa d'Alacant i la Unió de Periodistes, al voltant de 300 professionals de la comunicació s'han concentrat a la plaça de la Muntanyeta per tal de reclamar dignitat per a la professió periodística. Moltes demanen sobretot dignitat per a la nostra feina, respecte, que s'ha perdut el respecte als periodistes, de la part tenim part de culpa a nosaltres, i després que volguessin treballar en rigor i que volguessin treballar per almenys, que volem contar coses, perquè si no contem moltes les coses ningú les pot contar. La concentració coincideix amb el Dia Mundial de la Llibertat de Premsa i s'ha fet sota el lema «Sense periodistes no hi ha periodisme, sense periodisme no hi ha democràcia». Una manera molt gràfica de fer veure a la societat el greu problema que pateix una professió que ha de ser un dels garants fonamentals de la democràcia. Al manifest que ha llegit la periodista de la cadena SER, Maria Cáceres, han destacat els problemes que afronta l'exercici de la professió avui en dia, com les rodes de premsa sense preguntes, els continguts enllaunats d'alguns partits polítics o els blocs electorals, entre d'altres. Però també la precarietat laboral, una constant que ara amb la crisi encara és més evident, amb la reducció de les redaccions o la substitució de periodistes experimentats per becaris amb sous indignes que difícilment seran capaços de resistir pressions dels poders si el seu lloc de treball penja d'un fil. A la concentració han participat periodistes de tots els mitjans de comunicació d'Alacant. Yo lo que celebro que hoy en Alicante por primera vez pues todos los colectivos, la Unión de Periodistas, la Asociación de la Prensa y también la asociación que representa a los gráficos nos hayamos unido en una iniciativa que me gustaría que se consolidara y que de alguna manera como colectivo los políticos y las administraciones nos tengan en cuenta, ¿no? Porque muchas veces vamos a ruedas de prensa y cubrimos informaciones de lo mal que están determinados colectivos, pero nunca se acuerdan de lo mal que están los periodistas que están cobrando cuando cobran poco y trabajan todas las horas que estan escrites i més. A la concentració s'han apropat per tal de recolzar les reivindicacions dels periodistes els màxims representants de Comissions Obreres i UGT, Consuelo Navarro i Òscar Llopis, la portaveu del Partit Socialista a l'Ajuntament d'Alacant, Elena Martín, i també el diputat de Compromís, Joan Baldoví, i el coordinador de la Formació Nacionalista d'Alacant, Ignasi Bellido.